gato volador, el gato volador, el gato volador. Espereu que no funciona. Hola, boniques i bonicos! Quant de temps feia que no em passava per ací? Ja aquest s'acaba de caure. Tornem a començar. Hola, boniques i bonicos! Ja feia molt de temps que no em passava per ací i tenia ganes de xerrar amb vosaltres una estoneta. Sé que no és excusa, però vaig prou liada, encara que ja ho torno a repetir, que no és una excusa. Nerea, has de seguir gravant vídeos per a YouTube i espere fer-ho i aconseguir-ho. S'he canviat de sofà, com heu pogut observar. No estic ni en la meva habitació ni en el menjador de ma casa. M'he vingut a la planta baixa. Si és que al final vos vaig a fer un room tour. Com podeu observar, este escenari és meravellós, ple de llibres i pues, un poc de trastos, que la meva casa també és un poc com la meva habitació. Trastos. El passat 25 de maig va ser el dia de l'orgull friki i a mi m'havia parlar d'aquest tema perquè jo em considero friki de moltes coses, però pense que moltes vegades aquesta paraula es malinterpreta. Anem a veure què ens diu el senyor Google, que per a mi ja sabeu que sempre que tinc algun dubte consulte al senyor Google, i me n'he anat a la RAE. Val? En la RAE la primera definició que ens dona de la paraula friki és extravagant, raro o excèntric. La segona és persona pintoresca i extravagant. Ens torna a repetir la paraula extravagant. I la tercera és persona que practica desmesurada i obsessivament una afició. A veure, tenim persona rara, persona extravagant, persona obsessiva. Jo és que la veritat no estic molt d'acord amb aquestes definicions de la RAE. Una persona friki per a mi és una persona que estima molt alguna cosa. Per exemple, jo soc molt friki de Harry Potter. M'he vist les pel·lícules unes 15 vegades, m'he llegit els llibres unes 3-4 vegades. A veure, tots no, val? Però l'últim llibre, jo vos he de contar que l'últim llibre de Harry Potter, val? Per als que sigueu friquis, les que sigueu friquis, el traguem primer en Estats Units. Es va fer una traducció online i jo em vaig imprimir fulla per fulla en la impressora de ma casa tot el llibre. Imagineu-vos 800 pàgines impreses, òbviament en blanc i negre i a doble cara, pues 800 pàgines, i me'l vaig llegir en un dia i mig. I després li demanava a ma mare que em comprara el llibre i ma mare, sabeu el que me va dir, no? Però per a què vegeu el nivell de fricura que tenia jo de Harry Potter. També soc friki de Batman, m'agrada molt Batman. Aleshores vull desmitificar aquesta paraula. No és una paraula dolenta, que també sé que moltes de vosaltres no penseu que sigui una paraula dolenta, però hi ha molta gent, sobretot a xarxes socials, a internet, o simplement a la cara, que a vegades, sense pensar-ho, diguem, tu friki, calla. No d'esta forma, val? Ja sabeu que ja a mi m'és la vena xunga i ho expresse d'esta forma. Però hi ha moltes vegades que nomenem friki, utilitzem la paraula friki com algo despectiu. I no, estem equivocats. La paraula friki no és despectiva. Aleshores volia reivindicar que no utilitzem aquesta paraula com una cosa malament o com una cosa de mira que rara és aquesta persona, perquè ser rara és ser diferent, i ser diferent a mi m'agrada, no sé a vosaltres. També m'agradaria saber la vostra opinió, què penseu, si sou friquis, si no ho sou, si em digueu, Nerea, no opine com tu, doncs molt bé, deixeu-m'ho així en comentaris i jo estaré encantada de llegir, perquè sabeu que a mi me retroalimenteu i m'encanta que em digueu coses tan bones com dolentes, com, no sé, allò que se vos passe per el cap, sempre, òbviament, amb molt de respecte. I també necessito una mica d'ajuda per a fer els vídeos. Si teniu alguna idea d'alguna cosa que vos avillisca, que parle, me les deixeu així en comentaris o en les xarxes socials i estaré encantada de llegir-vos i d'intentar recollir tota aquesta informació i fer vídeos a YouTube de les coses que vos avillisquen. També vos he de dir que a vegades tinc 40 idees en el cap i després no tinc temps a gravar-les o se m'obliden, m'he d'anar per pòsits o per una llibreteta i anar prenant-me o algo perquè a mi el cap, igual que ve, se'n va. I fins així el vídeo d'avui. I no m'olvide que tenim recomanació setmanal. Somriu, la vida torna fàcil si de cop somrius. Se'n van 5 calories cada cop que rius. Ens veiem la setmana que ve, o això intentaré, en un nou vídeo, que si vos ha agradat aquest, com sempre vos dic, em doneu un like i que em podeu deixar comentaris, que ja vos ho he dit abans però vos ho torno a repetir, i que vos podeu subscriure al canal també i així pegar-li a la campaneta i cada vegada que puge vídeo en el vostre mòbil o en l'ordinador vos avisarà que Nerea Sanfe està ahí. Així que ens veiem la setmana que ve en un nou vídeo i solament em queda enviar-vos